setembre de 2024. Començarem per el primer punt, que és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior, que va ser una sessió extraordinària del 24 de juliol del 2024. Tinc alguna cosa que dir a l'acta? Vale, doncs passem a la votació. Aprovem l'acta. Sí? Aprovem per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt 2, aprovació inicial de l'expedient del pressupost, partida de personal i situació de llocs de treball. Així sí que vaig estendre un poc més, perquè sí que hem de tots ahir la documentació del pressupost. En quant al pressupost, en quant a ingressos, hem sigut continuistes perquè no se preveuen més ingressos extraordinaris de cara a aquest 2025. Sí que és de veres que tenim les dues vivendes de lloguer social que no les he inclòs encara, però encara no tenen la licitació en el pressupost. En quant als ingressos, s'ha consignat el fons de cooperació de despoblament, tant de la Diputació com de Conselleria, i queden uns 199.880 euros, exacte, provada de memòria, però sí, exactament. És això. I sí que voldria parlar dels gastos. En els gastos hem llevat partida o hem minorat la partida d'energia elèctrica, i també hem baixat també la partida en personal, perquè tenim una administrativa que se jubila el mes de maig, entonces previsiblement en el gasto, en la despesa, aquestes despeses les minorem. Entonces hemos servido per exemple, per augmentar la partida d'activitats culturals i deportives, suplementem prou en 3.500 euros la de parcs i jardins, suplementem la d'infraestructures béns naturals, també en 6.500. Tot això és perquè de moment no tenim quadrilla, no tenim treballadors municipals i a voltes han de recórrer a empreses externes, i entonces per això hem consignat més diners en parcs i jardins i en infraestructura de béns naturals, perquè la veritat és que fa falta. També hem suplementat en 4.000 euros les festes, crec que és una pluja prou gran, i després hem pujat també la partida de gestoria, treballs tècnics, perquè en el moment que se jubili esta administrativa es pretén crear un ple de condicions per a contratar el servei de comptabilitat, perquè ho porta en compte d'una administrativa, porta una empresa externa. Entonces ha portat ahí 6.000 euros més. Després, algunes partides que creixen també un poquet són 1.000 euros més en igualtat, 1.000 euros més en colònies felines, que ara també ens han donat una subvenció prou quantiosa, i 2.000 euros en la subvenció de rehabilitació d'edificis. I és prou continuista, continuem en lo de les vacunes, i la subvenció de les vacunes, a veure si la podem treure també aquesta subvenció, a veure si ajuda des de l'Ajuntament, i poc més, si teniu alguna cosa que comentar. En part ja. Sí. És el mes de maig, ja ens deixa l'administrativa i tindrem que contratar un servei de comptabilitat, perquè clar, és molt per haver-ho assumir això. Entonces està quadrat, els ingressos a les despeses estan quadrats i no sé, ja vol dir que no se preveuen molts ingressos extra. Sí que he sigut previsor en el que no he posat massa diners en el del fons de cooperació, és un precabut, perquè millor després que ens donem una sorpresa que no que posem molt i després ens ingressem menys. I bueno, la plantilla de personal és la que està, que són 2 persones, i la veritat estatal, que és Anabel, i després estan les 2 administratives, que és la plantilla de personal i poc més. També tenim com es diu això? Sí, les bases d'execució que creixen un 1%, 2%, que són les previsions futures de 3 anys, que són de la senda de... com es diu això? No, les bases d'execució són les normes que apliquen. Pues tienen que aprobar sus pressupostos. Vale, pues si no tingueu ninguna cosa més que dir... S'aprova la plantilla de les execucions
Vale, doncs aprovem el pressupost, moltes gràcies, unanimitat. Vale, passem al punt 3, que és l'aprovació inicial de la modificació de crèdits, modalitat de suplement de crèdits i crèdit extraordinari. Encàrrec al remanent de tesoreria. Vale. Bé, hi ha una sèrie de despeses, sobretot el que fa referència a nòmines dels treballadors que teníem, de l'estús, de l'empujo, que no han pogut, o sea, que s'eixirien dels diners que ens donaran de subvenció. Entonces, hi ha també una sèrie de, per exemple, la reforma del cementeri, que hi ha que suplementar en 6.200 euros, són les nòmines, hi ha una sèrie de despeses ahí que hi ha que agafar-los del remanent de tesoreria. Tinc 237.000 euros de remanent de tesoreria, tinguem molts diners per pagar i això crec que sumen 36.000 o 37.000 euros, con lo qual, tindríem ahí tot. Com us he dit, són estudis i treballs tècnics de gestoria, la seguretat social de l'Endona, de les Plus, un piqué del pacte de violència, ens van gastar més diners que el que hi ha a la subvenció del pacte de violència de gènere, suplementem la partida de festes, de parcs i jardins, per això posar més també festes i parcs i jardins, perquè han de suplementar la partida d'edificis i altres construccions. I l'últim és el pla de dinamització turística de la Banco, que han de pagar una quota. Aleshores, tots aquestes despeses que s'han fet ja no caben en el pressupost. Aquestes són les del 2024. Agafem el remanent de tesoreria. Bueno, la veritat és que com tinguem una bona visió, tinguem 237.000 euros, podem agafar d'ahir per anar No, encara ja coneixem la regla de gastos, de moment bé. Doncs aprovem la modificació de crèdits, aprovem per unanimitat. La 4, aprovació inicial de la modificació de crèdits, modalitat de transferència de crèdit entre aplicacions. Això va referit a l'obra del bar. No podem començar fins que no fem la modificació de crèdit. Aquesta l'han de passar d'un capítol a un altre, d'un capítol de gastos. Són diferents programes i aleshores no he pogut començar l'expedient perquè havia de passar per pleno. Al ser de diferent programa són 9.500 euros, que són per a fer l'obra del bar que anem a fer, podem començar ja. I bé, aquests diners venen de la reforma del cementeri, de la baixa que vam obtindre dels diners de l'obra del cementeri, els reinvertim en el del bar. Però com és diferent programa, té que passar per el ple. Aleshores, aprovem? Aprovem per unanimitat, moltes gràcies. El punt 5 és simplement l'ampliació de la delegació de Diputació de València en quant a l'impost de circulació. No teníem delegada la funció de gestió tributària de tràfic, de l'impost de circulació, i ara el que se pretén és que la Diputació ens presta el servei de la gestió tributària dels vehicles. O sigui, que porta ell, la Diputació mateixa, la gestió cobre tot això. Entonces, en la majoria de pobles està, si encara no ho teníem i vaja, aprovem. Moltes gràcies, mocions no hi ha i ara ja li donem el pas a Anabel per la segona part, que és el control i supervisió dels òrgans del govern. Donem compte de l'informe del primer trimestre, que són els mesos de 2024, la fecha és del 16 de juliol. És una contra ministèrica de la tesoreria, deute no tenim i la versió de deute és per als no tenim. Això no són les comptes. És l'execució del pressupost a autoritzar del trimestre, del segon trimestre de 2024. També el PMP del segon trimestre de 2024, que ens donava 0 dies, i l'informe de les coses que se paguen és de juliol. També de 16 de juliol se va dir la corresponent al Ministeri. I després tenim la resolució d'alcaldia d'aprovació de les accions fundamentals del pressupost del 2025, que està
se tenía que aprobar abans del 14 de febrero. Y ya van a encontrar más de... Sí, antes de grabación, No, esta la aprobaron y se las aprobó por resolución del alcalde el 16 de agosto y se tenía que remeter antes del 14 de septiembre. Ficar en un 1% en ingresos y 2% a la supervisión, 5% en gasto. Siempre fue una pero también se van a ver. Y después le pasemos al punto de resolución de la alcaldía. Sí, ahí tengo la lista de resolucions de l'alcaldia que s'han dictat i sí que comentar que el PNP el tinguem en zero, o sigui, vull dir que 0 dies, no tardem ni siquiera un dia en pagar, o sigui, que arriba la factura i en el moment que se registra i comptabilitza se paga. Entonces, aleshores, és un reflexe de la bona salut de l'Ajuntament, simplement dir això. I res de les resolucions d'alcaldia, si tingueu alguna que comentar, són sempre resolucions de demanar subvencions, de pagar les nòmines, i res, si n'hi ha ruegos y preguntas, no hay ruegos y preguntas. Vale, pues donem per concluïda la sessió. Moltes gràcies. Molt bé.